Noticias urgentes en Radio Popular de Valencia. Atención. Gobierno Civil de Valencia y la Junta de Protección Civil ruegan a todos los vecinos de los pueblos próximos al embalse de Tous abandonen sus hogares, marchando en familias agrupadas y sin usar vehículos hacia los lugares más altos de las inmediaciones. 20 d'octubre de l'any 1982, dimecres, data que no oblidarà mai la Ribera, doncs era aquest dia quan es produí la història més tràgica que ha patit la comarca. A les 7:15 de la vesprada, el trencament de la presa de Tous inundava algunes de les poblacions més properes a l'embassament. L'aigua desbordada arrasà amb tot allò que al seu pas s'hi trobà. Danys materials inquantificables, però sobretot, i el més dolorós, 9 vides perdudes. Aquells que des de la primera fila visqueren la pantanada de Tous recorden com l'aigua no deixà de caure durant tot el dia de neu i en especial durant la matinada del 20 ja s'havien registrat més de 200 litres per metre quadrat a la comarca. El pantà estava al límit i els primers rumors del seu possible trencament arribaven als veïns de les poblacions que, confosos i amb diferents informacions, no sabien molt bé com actuar. A un avanç informatiu, el Govern Civil de València alertava els pobles propers a l'embassament del perill de la situació, demanant el seu desallotjament. Tot i així, aquells que visqueren en primera persona la pantanada asseguren que hi va haver una manca d'informació de tot allò que hi passava al respecte. Ciutats com Carcaixent i Alzira també hi patiren les conseqüències d'aquesta tragèdia. Les imatges impactants de l'aigua discorrent per l'avinguda quedaran gravades per sempre en la memòria de tots aquells que ho presenciaren. El nivell de l'aigua arriba a superar els 3,5 metres.